El president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras, s'ha posicionat al costat de la plataforma en defensa de l'Ebre. El líder republicà es va reunir dimecres a Tortosa amb representants de la PDE. Des d'allà va demanar la màxima participació ciutadana en la manifestació del 30 de març. En certs aspectes sembla que haguem tornat enrere amb una màquina del temps, malauradament, i reafirmar els compromisos que sempre hem tingut de suport a les Terres de l'Ebre. En aquest sentit, també fer una crida a la participació el més massiva possible a la manifestació del dia 30 de març, en el qual estem segurs que ens hi juguem una part del futur d'aquestes terres. Junqueras va assenyalar que una de les claus per revocar el pla serà Europa. També es va referir als interessos del ministre Arias Cañete. Tenim la percepció que el ministre Cañete el que està intentant és garantir-se un lloc com a comissari de la Comissió Europea i que, per tant, li convé intentar tenir un ambient el més pacífic possible fins que aconsegueixi aquest lloc com a comissari. I que, evidentment, si hi ha tensió i si hi ha protestes i si tots plegats posem en evidència els molts incompliments que han fet els governs espanyols i també l'actual al voltant del Pla de Conca, al voltant dels incompliments de la Directiva Marc de l'Aigua, no és el millor escenari perquè ell acabi sent comissari de la Comissió Europea. Per tant, nosaltres també el que voldríem fer és una crida a tothom, a tots els ciutadans de Catalunya, de que estiguin atents i de que no es deixin temptar per les bones paraules d'un ministre que, d'altra banda, ja ha dit que tampoc no té cap intenció de rectificar les grans línies d'un pla que posa en perill el Delta, que posa en perill les Terres de l'Ebre i que posa en perill sobretot a la gent que hi viu.